Benvingut a Més que viure. Gràcies per acompanyar-me un cop més. El temps és una de les nostres majors preocupacions. Amb tot i tenir a la nostra disposició cotxes, trens o avions que ens traslladen d'un lloc a un altre amb rapidesa, o ràdios i teles que ens informen el segon del que passa a tot el món, o disposar de telèfons per comunicar-nos a l'instant en qualsevol lloc, cada vegada tenim menys temps. Aquests invents que ens haurien de proporcionar temps sembla com que col·laboren a que el temps que tenim no ens arribi per a tot el que volem fer. L'expressió "no tinc temps" és usada cada vegada amb més assiduïtat. Ens diu la saviesa popular que el temps és or. A casa es comercialitza en el mercat de valors. L'instant que estem vivint ara forma part del passat quan transcorreix i no podem tornar a reviure'l mai més. Quan un segon transcorre i forma part del passat, podrem repetir una activitat, però en un altre segon diferent, no en el que ha passat. Quant val el temps? Es pot comprar temps? És cert que tots els dies intercanviem el nostre temps i els nostres coneixements per diners, mitjançant un sistema que anomenem contracte de treball. Una empresa i un treballador acorden un intercanvi de temps i coneixements per una remuneració econòmica. Gràcies a això, podem obtenir els diners que necessitem per viure. Però quan se'ns passa el temps, no podem comprar un altre temps per substituir-lo. Cada dia organitzem el nostre temps de manera que puguem cobrir totes les nostres activitats de forma satisfactòria. Necessitem temps per treballar, descansar, menjar, conviure, aprendre, atendre la salut. Cada un de nosaltres organitza el seu temps de la millor manera possible per poder atendre aquestes activitats. Però què passa quan alguna circumstància no ens permet fer-ho? Us explicaré una cosa que em va passar l'altre dia i em va fer reflexionar sobre això. Em dirigia cap a una població propera al meu domicili. Circulava per una autopista de 4 carrils. Serien sobre les 4 de la tarda. La circulació era intensa, el carril pel qual anàvem nosaltres. En el sentit contrari, no circulava ningú. La resposta la vam obtenir ràpidament. Un cotxe i un camió amb remolc van xocar en aquest carril i la policia va haver d'aturar la circulació perquè bombers i personal sanitari atengués els ferits. La retenció provocada per aquest accident va provocar un embús de diversos quilòmetres. Centenars de vehicles i potser amb milers de persones es van veure impossibilitades d'atendre allò que tenien previst. Els que acabaven de treballar i anaven a menjar, els que acabaven de menjar i anaven a treballar, alumnes que es dirigien a l'escola o a la universitat, venedors que anaven a oferir els seus productes, tècnics que anaven a fer una reparació, repartidors que anaven a lliurar les seves mercaderies a qualsevol altra persona amb qualsevol altra activitat. No la van poder fer, no van poder fer el que tenien previst. Van perdre el temps. Prenguem com a mitjana que un vehicle mesuri 4 metres. Hi hagi un metre entre aquest i el darrere. Comptem com a mesura per fer el càlcul uns 5 metres per cotxe. A cada quilòmetre hi haurien 200 automòbils. Per 4 carrils que té la carretera són 800. Si ho multipliquem per 10 quilòmetres ens donen 8.000 vehicles. Suposant que en cada un només hi ha una persona i que al seu entorn hi ha una mitjana de 3 persones esperant-lo,
l'accident ha afectat més o menys a unes 24.000 persones directament, perquè al seu torn, els que estan atrapats en la retenció de la carretera tenen les seves activitats lligades a altres persones que s'han vist afectades pels retards ocasionats per l'accident. És impressionant pensar sobre el pas del temps i la forma d'aprofitar-lo. Pensem en que la retenció ha durat una hora. Podem imaginar el trastorn que ha causat aquest accident i el temps que s'ha desaprofitat en ell. Cada segon transcorregut no torna més. Quant de temps van haver de desaprofitar totes les persones implicades en aquella circumstància? Es van quedar esperant familiars per menjar, companys d'empresa per treballar, alumnes per rebre classe, clients per rebre informació, afectats per diverses avaries o botigues que necessitaven material per vendre. Què és el temps? Ens referim al temps meteorològic, al temps històric, a un temps verbal, al temps de treball, al temps lliure. Podem definir el temps com l'espai transcorregut entre un instant i un altre. Els éssers humans hem mesurat el temps des del principi de la humanitat. La Bíblia ens indica que Déu va posar el sol i la lluna per marcar els dies. Déu digué: que hi hagi llums en el cel que il·luminin la terra, que il·luminin la terra i separin el dia de la nit, i que serveixin també per assenyalar els dies, els anys i les dates especials. I així va ser. Déu va fer els dos llums, el gran per donar llum de dia i la petita per il·luminar la nit. També va fer les estrelles. I també ens explica que va posar un monument en el temps per recordar la seva creació. Perquè el Senyor va fer en sis dies el cel, la terra, la mar i tot el que hi ha en ells, i va descansar el setè dia. Per això el Senyor va venir el dissabte i el va declarar dia sagrat. Cada vegada que acaba una setmana, tenim l'oportunitat de recordar que el temps és un regal que Déu ens va donar als éssers humans per poder administrar la nostra vida i recordar-nos del nostre creador. Amic, el temps no són accions que es comprin i es venguin al parquet d'una borsa de valors, ni que s'adquireixin en cap mercat financer. El temps és molt més que or. El temps és un regal que Déu ens donà per créixer com a persones i ajudar els altres a que puguin créixer també. Com distribueixes el teu temps? El temps que passes amb la família, amb els amics, amb els teus estudis, amb el teu descans, té un valor incalculable. El Senyor ens convida a aprofitar el temps i ens diu a la Bíblia: mireu, doncs, amb diligència com camineu, no com necis, sinó com savis, aprofitant bé el temps. T'animes a seguir el consell diví? El Senyor és l'amo de l'espai i del temps. Pot ensenyar-te a caminar com un savi, aprofitant bé el temps, a distingir les accions profitoses de les inútils, a valorar el que és important del que és superflu. Si et falta temps, si no arribes a tot, deixa-li a Déu ajudar-te a distribuir el teu temps, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més, t'invito a entrar en la web quecurso.es. I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots escriure'ns a hola@hommedia.es. Trobaràs el Déu que pot ajudar-te a aprofitar bé el teu temps. No oblidis que per a Déu tot és possible. T'espero en el proper programa.
Fins aviat.